Hola, som na Lucía Sánchez, una de les actrius que forma part de Ricard III, la darrera obra de la companyia Iguana Teatre, una adaptació de Ricard III, de William Shakespeare. Us convido a que vengueu a veure-la. Mos veiem aquí mateix, al Teatre Miquelet, els dies 27, 28 i 29 de gener. So honey, please, come on home as soon as you can. Comportar-me com un canalla i odiar els plaers ociosos que s'usen ara. Creu en profecies i diu que un bruixot li ha afirmat que la seva progènia serà desheretada per G. Escampau-vos en fúria! Pàl·lides cendres de la casa Lancaster. La pàtria. Rata inmunda, animal racional.